Patufet? Sí. Jo seré la mare. Jo el pare. Jo el Patufet. Jo la botiguera. Visca! Anima! Anna! On estem? En una casa antiga. Voleu que juguem? Vale. A Patufet. Sí? Sí. Vale, comencem. Hi havia una vegada a un poble que ben bé no recorde una família molt ben avinguda. Tenien un fill igual de menut que un cigró. Au, Carpeta, ben vaig al camp. Pare, puc anar amb tu? No, Patufet. Sense que tot arribarà. Buf, quina calor. Quan la mare estava fent el dinar i ja ho tenia tot a punt per coure l'olla... Ai, quin cap! Se m'ha oblidat la sal. Ara tindré que anar a comprar. Mare, jo aniré a comprar. Si no n'hi ha sal, jo aniré a comprar. Però, Patufet, no veus que és tan petit i entrepitjaran? Que sí. Que sí. Pues cantaré. Vale. Patim, patam, patum, homes i dones del carrer. Patim, patam, patum, no trepitgeu amb Patufet. Per a la tia Pepa, 3 tomàquets. 1, 2 i 3. I per al tio Vicent, 3 taronges. 1 i 2 cregues. 1 i 2. Bon dia. És que no em veus? Qui parla? És que no em veus? Soc Patufet. Vull una mesureta de sal. Hola. Si no ho veig, no m'ho crec. Patim, patam, patum, homes i dones del carrer. Patim, patam, patum, no trepitgeu a Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del carrer. Patim, patam, patum. Mare, que bé, ho he aconseguit. Sí, fill meu, ho has aconseguit. Ara, quan acabi el dinar, aniré al camp a portar-li al pare. No, mare, jo aniré. Que no? Que sí, que no. Que no has vist que jo he anat a comprar la sal? Sí, pots anar. Patim, patam, patum, homes i dones del carrer. Patim, patam, patum, no trepitgeu amb Patufet. Ui, quins núvols més negres. Una gota. Ai, una altra. Ai, que plou. Així estaré bé. Ai, quina foscor i quina pudor! Quan el pare d'en Patufet, Paco, va arribar a casa... Ai, quina fam que tinc! Però si ha anat el teu fill, no l'has vist? No l'he vist. Pues ha anat a portar-te el dinar.